Bé, doncs estem aquí al Músiques Invisibles, el cicle que arriba a la quarta edició, quarta temporada. Aquest és el tercer concert de la quarta temporada amb el Marc Ràmia, que ve de Mataró, que el tenim aquí al costat, que presenta les cançons del seu primer disc, que el va publicar tot just fa pocs mesos, a la vora del Malpàs, 2014, temps rècord. Per tant, doncs, com que el tenim aquí al costat, li fem quatre preguntes abans de començar aquest concert. Marc, benvingut. Moltes gràcies. Què tal? T'has sentit còmode moment amb les proves de so? Sí, molt bé. Hem arribat així una mica justos, però és aquella adrenalina que també agrada, d'arribar una mica allò, anem per feina. Però bé, content, moltes ganes de tocar al Molell, sempre m'havia fet molta il·lusió, perquè tinc amics aquí a Molins, i res, a veure com surt. Avui doncs presentes aquestes cançons que comentàvem, A la vora del Malpàs, és aquest primer disc que has fet. Per qui no et conegui, Marc, defineix-te una mica quina és la teva proposta musical, algun referent doncs, al qual es pugui associar a la proposta de Marc Ràmia. Home, jo em sento hereu de la cançó Protesta Catalana, no? Sí que en els seus inicis la nova cançó, Lluís Llach, tots aquests cantautors que ens han ensenyat a lluitar amb les paraules tenien molt de sentit perquè vivien en blanc i negre. Però jo crec, amb la revolució de les paraules, amb que les cançons són una arma per canviar les coses, i ara mateix la nostra societat està en un moment de canvi, en un moment que també necessita erigir-se, no? I construir-se ella mateixa com a una referència de canvi. I a mi m'agrada doncs, això, escriure, cantar i cantar a la vida, no? D'una forma propositiva, constructiva i apel·lant també a l'optimisme i als somnis que es poden fer realitat si ens agafem del braç entre tots. En una de les definicions que fèiem prèvies al concert, doncs dèiem que cantaves cançons de revolució i cançons d'amor. No sé si estaries d'acord amb aquesta doble vessant. I tant, totalment d'acord. Jo dic que en aquesta època on predomina el deute, la competició, l'egoisme, no? El colze a colze, l'amor és la forma més senzilla de revolució que tenim ara mateix. No? Si no aprenem a respectar-nos i a cuidar-nos entre nosaltres mateixos, no podrem seguir endavant com a societat i com a... no vull ser malabarany, però com a espècie, no? Vull dir, és que si estem aquí i no ens respectem els uns als altres, ara venen aquesta gent vestida de negre que li diuen troika i que ens imposen mesures d'austeritat, però que són formes de crear un classisme, de que la gent n'empobreixi i de que n'hi hagi més rics, no? I jo amb la meva guitarra doncs, m'agrada criticar aquestes coses. Quan comences a fer cançons? És a dir, quan tu comences a agafar la guitarra i a pensar doncs, que l'eina de la cançó pot ser una eina també doncs, per explicar aquestes coses que comentes? Jo toco la guitarra a partir dels 14 anys, a casa, jo rascant, amb el cau, anant a la muntanya, tocant cançons, no? Em va entrar una mica també amb la natura. Escric les meves primeres cançons més d'amor, amor adolescent, no? I aquests primers enamoraments que tens amb 14 anys, que són allò que sembla que t'hi vagi la vida. I jo crec que amb 17 o 18 anys, quan les coses comencen a petar, quan jo canvio, vaig a la universitat, et trobes un dia, un dimecres qualsevol, tallant la Diagonal amb els teus companys de classe, i dius, hòstia, aquí està passant alguna cosa, no? No només puc escriure cançons d'amor, sinó que hem de cantar-li a allò que ens ajuda a lluitar, no? Ara ja fa uns anys que estàs doncs, fent aquest projecte personal. Què et porta doncs, a fer aquest primer CD? Ja tenies unes quantes cançons doncs, que volies començar a ensenyar al públic en un altre format, en format d'escoltar-lo doncs, a casa, al cotxe o allà on sigui? Jo escric des de fa molt. Hi ha cançons que d'aquest nou disc, bueno, aquest primer disc, estan escrites des de fa 5 anys. Vull dir, no ha sigut una jo, vinga, anem a fer-ho ja. No? Ha sigut una cosa molt pausada, d'anar fent les cançons que havien de ser, les que no. Jo vaig marxar un any a viure fora, a Euskal Herria, a Donosti, i allà va ser un punt també de creixement personal, d'escriure moltes cançons, però també de dir, bueno, jo vull seguir escrivint cançons, vull seguir fent concerts, aleshores, si vull fer això, necessito, no? Això, el que dius tu, necessito que la gent em pugui escoltar, no només venint als concerts, per YouTube, comprant-me el CD, bueno, oferir un nou producte, no? Desgraciadament estem en una societat de producció, d'això que hi has de ser, i si no hi ets, i em va venir molt de gust, fer-ho, vam estar un any per gravar-lo, quasi bé, però el resultat és fantàstic, no? És quan comences a fer una cosa i no saps com acabarà sent. Jo estic molt orgullós d'aquest treball, d'aquestes cançons.
En los darrers anys ha vingut una nova fornada doncs, de cançó protesta al nostre país, des de Pau a la Bajos a Cesc Freixes, a Marcel Pic, doncs, que també té des de les Illes doncs, un projecte força potent. Preveus o tens intenció, diguéssim, d'aquí a mig termini doncs, anar creixent, anar-te assentant en aquest món, és a dir, de continuar amb la música més enllà doncs, de la teva trajectòria professional que puguis fer? Sí, jo la meva intenció és aquesta, guanyar-se la vida amb la música, home. Hem de ser realistes que un cantautor protesta cantant en català no? I que es mou quasi sempre per ateneus i casals populars, home, si la revolució va molt bé d'aquí 5 anys segur que sí que hi podrem viure, però jo pretenc això, cantar, anar pels llocs, conèixer gent no? I crear aquesta revolució, m'agrada dir, a la vora del Malpàs, que és com un... És un missatge d'aquesta gent que estem entrellaçats, no? I jo sóc un d'aquests que he fet el pas endavant amb la meva guitarra. Jo en tinc moltes ganes de seguir cantant, però mai sense aquesta pressió de voler no? tenir aquest producte, però sense reprimir-me i sense no voler cantar el que hem d'això. I home, que m'encaseguis amb en Pau i amb en Cesc, home, és dir paraules molt majors, eh? Ells dos porten molts anys treballant, molts anys, ells per sort doncs, poden dedicar-s'hi, tant de bo puguem seguir lluitant, tinc moltes ganes de fer el que estic fent. Abans d'acabar, última pregunta que sempre fem doncs, als músics que veniu aquesta temporada, gràcies a Viu Molins de Rei, doncs podem oferir la gravació d'una d'aquestes cançons que avui tocaràs, que entenc que serà una d'aquest disc a la vora del Malpàs. Quina triaries doncs, per poder doncs, oferir als visitants de viumolinsderei.com? Farem El futur és nostre, que és una cançó que parla d'allò que explicava, no? D'aquest impàs en el moment en què estàs a la universitat un dimecres i talles la diagonal, no? I et dius, hòstia, estic fent la revolució, l'estic fent, de debò, és necessària, no? És el perquè de que estem fent aquestes coses i és el previ a marxar un any a fora i després és el que dona sentit al disc perquè després tornes, no? I tot aquest creixement personal te l'emportes amb tu i després l'intentes compartir, que és el que estem fent aquí. Doncs Marc, gràcies i a gaudir del concert. Gràcies i igualment. Ens esperem, prop de la font que cert dia va deixar de brollar. Ens apleguem, aquells que havien perdut la fe. Ens preparem per capgirar l'ordre de totes les coses. Ens organitzem en escots en escamots armats amb aigua i paraules. Ens recordem de bandolers, micalets, maquis i guerrillers. Ens adormim dansant durant el foc i cantant a crits les velles cançons. Ens despertem mig d'hora per fer més boniques les coses. Ens entristim quan desonen els somnis de les nostres companyes. Ens il·lusionem quan ens llem embogeria totes les coses. Ens empetitim en veure els arbres, sentir els ocells i provar d'estirar els braços cap al cel. Ens arrisquem a cridar justícia, cremar banderes, parlar la teva llengua, dividir misèries, multiplicar alegries i oblidar l'odi. Ens entossudim a lluitar cada dia. Misteriosos que em fan recordar qui sóc. Esplant a poc, un cor ple de durícies, amb un racó ple de records. Ignorant aquests moments que ja no tinc a la vora i no puc passar sense ells. Començant a caminar amb un parell de frases fetes i els batecs a prop del mar. No puc oblidar quan començava a somiar. I avui sabem que el futur és nostre. Fer revolució sense saber si havia de ser. Intentant no ser la veu per poder tenir remor i fer cops de cap.
contra aquest món. Recordant-me d'aquell nen que només té una pilota i és feliç al seu carrer. Buscant els mons per transformar els meus companys de lluita que m'ensenyen a volar.